La Unió Esportiva Figueres ja està a punt per a la nova temporada amb un total de 28 equips formats per uns 360 jugadors i jugadores. Un dels primers objectius és fer créixer la massa social i per això engeguen una campanya de captació de socis amb el lema Sentim el que som i amb quotes que van des dels 40 euros als juvenils fins a 18 anys, als 250 euros a llotja. Volem també que la gent se senti d'una gran família i per això doncs, amb aquest lema que comentem de Sentim el que som, doncs, volem que donar el màxim de possibilitats i un ventall de possibilitats màxim al que són les diferents possibilitats dels carnets de soci i de simpatitzants, col·laboradors. Pel primer equip, la Unió vol millorar resultats i consolidar la integració de la Pedrera. L'objectiu prioritari és millorar la classificació dels últims 5 cursos. Per això doncs, hem de ser una mica més efectius a Vilatenim i per una altra banda doncs, intentar practicar un futbol ofensiu i dinàmic i alegre que encomani i sedueixi els nostres aficionats. Per una altra banda doncs, tenir jugadors de producció pròpia jugant al primer equip, crec que això és un objectiu a mig termini, però sí és cert que per nosaltres és molt important tenir una estreta relació entre el primer equip i el juvenil. De fet, alguns d'ells estan fent la pretemporada, els juvenils, però és que a més hi ha dos jugadors com en Medinilla i en Carreras que ja s'han incorporat a ple dret a la nostra primera plantilla. Aquesta temporada la Unió Esportiva estrenarà tres equips de futbol femení en diferents categories. El sènior competirà a la segona divisió.